de la Diputació de Barcelona volem expressar la nostra solidaritat amb totes les persones afectades, amb les famílies que han hagut d'abandonar casa seva, amb els municipis damnificats i amb els professionals que treballen sense descans per protegir la població i el nostre patrimoni natural, a més de recordar i tenir memòria per les víctimes mortals, en aquest cas, que s'han vist afectades per aquestes situacions. Catalunya viu unes setmanes especialment complexes, un nombre molt elevat d'incendis al conjunt del país, molts de manera simultània, una situació que ha tensionat de manera extraordinària els serveis d'emergència i ha comportat l'activació del Pla Infocat. Milers de persones confinades, habitatges i urbanitzacions evacuats, carreteres tallades, centenars d'efectius mobilitzats ens han tornat a recordar que ens enfrontem a uns incendis cada vegada més ràpids, més intensos i més difícils de controlar. Els incendis també són una conseqüència de l'emergència climàtica que vivim. Els poders públics, a tots els nivells, hem d'abordar la situació tenint present aquesta emergència climàtica amb polítiques públiques i respostes institucionals necessàries, des de la coordinació interadministrativa, la cooperació i la unitat i la coherència. No oblidem que darrere de cada operatiu hi ha dones i homes que arrisquen la seva vida per protegir-nos. Per aquest motiu volem agrair la tasca dels bombers, de la Generalitat, dels agents rurals, de protecció civil, dels sistemes d'emergència mèdiques, dels Mossos d'Esquadra, de les policies locals, de les agrupacions de defensa forestal, de la Creu Roja, de les brigades municipals i de totes les persones voluntàries que aquests dies són sobre el terreny. També els tècnics i tècniques municipals dels ajuntaments que han demostrat un cop més no únicament la seva professionalitat, sinó també el seu compromís absolutament determinant per fer front a aquests incendis. Teniu el reconeixement de tots i totes nosaltres, així com a tots els equips tècnics i diputats i diputades de la Diputació de Barcelona que estan ajudant i treballant en tots els municipis afectats. La Diputació de Barcelona és i vol ser sempre la casa dels ajuntaments, una institució útil i eficaç en la quotidianitat del món local. Els governs locals són la primera administració que respon davant una emergència, la que acompanya la ciutadania, habilita els espais d'acollida i quan els focs s'apaguen, es queda al costat de la gent per afrontar la reconstrucció. La Diputació de Barcelona hi és i continuarà sent amb suport tècnic, econòmic i material als ajuntaments al costat de les agrupacions de defensa forestal i dels nostres parcs naturals. Perquè els incendis no es comencin a apagar quan apareixen les flames, s'apaguen durant tot l'any. Amb la prevenció, gestió forestal, inversió i cooperació entre administracions, des del diàleg i des de les aliances més enllà de les diferències. Tal com ha fet el Govern de la Generalitat, ens afegim a la crida a la prudència i la responsabilitat individual i col·lectiva. Avui la prioritat són les persones afectades i els professionals que lluiten contra el foc. Demà, continuar treballant poble a poble, ciutat a ciutat, per uns municipis més segurs, més preparats i més resilients. Perquè aquesta és, al capdavall, la nostra raó de ser. Estar sempre al servei dels pobles i les ciutats. Moltes gràcies.